Fa uns dies vaig tenir un somni. Mira, com que veig que ets un barrut... Estava independitzat, vivint a Gràcia, a Barcelona. Això no és un hotel, és a casa meva. I tu estàs aquí per ajudar-me. Fent nous amics... D'on ets tu, d'un altre planeta? Estudiant Belles Arts. I el més important, trobant el meu lloc al món. No tinc ni un euro, em vols que vagi. I per què no treballes? Però també hi havia una bellota que em vigilava dia i nit. Tinc el que em mereixo, sóc una vella amargada. I una mala persona. Una mala puta, que em feia la vida impossible. Escolta, noi, jo estic molt malalta. Tinc els genolls baldats. Què vols, que em foti de cap per les escales? I em trenqui coll i barres. I un amic que tenia un bar. I una veïna molt guai. Mandonguilles amb ceps! Oh! Mandonguilles amb ceps! I sobretot una noia. Molt guapa, molt especial. Em sé de pensar soleta! Explora, a veure què trobes. Em sembla que al final l'aconseguia. Però de cop em vaig despertar i em vaig dir... Vols que et digui què tenim nosaltres? Què? Lloguers impossibles, hipoteques a 50 anys, feines precàries i sous que són una puta merda. Què collons estic esperant? Estic a punt de provocar un petit terratrèmol que ho canviarà tot. La mare que la va parir serà filla de puta! La mare puta som jo, però què t'empatolla si no ens coneixem de res? A veure! Gràcia, que caurà! Gas a fondo i patapam!